Hola, em dic No. Sempre em porto bé, molt bé. Em porto tan bé que la meva família sempre està cridant el meu nom. Els ajudo a arribar a tot arreu més ràpid. No! Tasto el menjar abans que ells per assegurar-me que no estigui dolent. No! Els ajudo a buscar tresors al jardí. No! Em poso guapo per ells. No! Els escalfo als llits abans que vagin a dormir. No! Els endreço als diaris. No! I quan tinc gana, jo solet em busco el menjar. No! Els ajudo també amb la bugada. No! Penso que m'estimen moltíssim. No! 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 Jo també els estimo molt. No! Només hi ha una cosa que no entenc. Per què em van comprar un collaret amb el nom equivocat?